generacions que ens està tirant al damunt aquesta Europa del capital, aquesta Europa dels banquers, està clar que les classes populars i treballadores dels països catalans i d'arreu d'Europa ens hem de mobilitzar, i una de les eines que tenim és la vaga general i la solidaritat. Avui, 26 de setembre, a Euskal Herria, el poble treballador basc està plantant cara als abusos del capital, i nosaltres amb aquesta acció volem solidaritzar-nos amb ells, però també alhora volem donar un missatge que el poble català, treballador dels països catalans, està disposat també a plantar cara a aquesta Europa del capital. Tantes promeses, brillant somriure de paper, cada campanya, tot el que és no val per res, campant la merda, trepitjant de per primer, no tens vergonya, i no ets res més que un mentider. Deixant el pobre sense res. Venent idees per diners. Deixant el pobre sense res. La hipocresia i els jocs brutats del tarannà quan ningú mira. Ja has fotut la mà al calaix, el que t'encega és el